tinc records de quan el meu pare i la meva mare em van portar a esquiar, no? La veritat que des de petita doncs, el meu pare s'ha ocupat més de l'esquí, ma mare més dels estudis i del col·le. Jo des de petita estava a l'esquí club del Grau i allà és on vaig començar amb una monitora, que això sí que ho recordo i recordaré sempre. Després vaig tindre doncs, l'oportunitat d'entrar al club i ja va ser on vaig començar aquest món, on realment cada matí m'aixecava amb moltes ganes i il·lusió d'anar a esquiar, fes bo, fes dolent, eren tots els caps de setmana i bueno, a poc a poc doncs, et vas fent carreretes de petita. Me'n recordo que de petita guanyava bastant tot i competia contra els nois. No? El meu objectiu era sempre guanyar els nois. Ho recordo bueno, amb molta il·lusió perquè tenia com a referència el meu germà, que ell en aquells temps doncs, ja estava a la FAE, ja es dedicava més a això i, bueno, i compartia aquest esport també amb la meva germana. Llavors era molt, molt més fàcil, no? Era com algo també familiar i a la vegada doncs, algo que en un futur ha sigut la meva professió. Quan sento la paraula entrenador, més que res, me'n recordo, per mi signifiquen persones que m'han ajudat al llarg de la meva carrera esportiva, persones que m'han ajudat des de ben petita, amics, la majoria amics meus, és tot, no? Al final, una corredora o un atleta per si sol pot arribar fins a un cert punt, però ha d'estar acompanyada per persones doncs, amb experiència, que entenguin del que fan, i això és la funció una mica de l'entrenador. T'acompanya, t'assessora, t'entrena, passa moltes hores amb tu, perquè al final és com una persona més de la teva família. Està quan vas bé, està quan les coses no van tan bé, i és algú essencial. Jo penso que l'important és que els acompanyin, que els motivin cada dia, que creguin en ells, que els ajudin amb tot el possible i que també els diguin una mica la realitat de les coses i posar els punts sobre les is en certs moments de la carrera esportiva de l'atleta. No? També has de saber reforçar-ho amb un discurs positiu, però també dir les coses com són per ajudar aquesta persona a no equivocar-se o a emprendre el camí adequat per arribar al nivell. Quan sento Andorra és casa, és descans, tranquil·litat, el país on sempre dic que jo no vull marxar d'aquí. Si puc viure aquí sempre és el millor lloc per estar. Al final m'he criat aquí, la meva família està aquí, els meus amics, tota la meva vida està aquí i per mi Andorra també és el país que m'ha ajudat a créixer, que m'ha donat doncs, arrel de l'esquí tot el que sóc ara i realment que li dec tot al país. Un dels punts de petita sempre ha sigut tenir una referència com era el meu germà, llavors jo volia ser com ell, llavors aquest ja era el meu punt d'inflexió de tirar més cap a l'esquí que cap al tennis o natació, que jo també competia quan era jove en altres esports, que al final era el meu mirall. Jo m'aixecava volent ser el que era el meu germà, esquiador. Llavors això va ser un punt important en la meva vida, però també va ser un entrenador que vaig tenir, que era un italià que es diu Mauri, que ell em va ensenyar a poder el que era realment l'esquí d'alt nivell i em va ficar puesto. Vaig estar amb ell un parell de temporades i la veritat que em va fer treballar, veure el que era això, treballar per arribar-hi i veia que hi creia, és a dir, era algú amb molta experiència, que havia arribat amb equips amb Copa del Món i que ho tenia clar. Llavors, això t'ajuda molt. Quan estàs rodejat de persones que saben on volen anar i tenen un objectiu clar i, a més, el seu discurs et convenç, el discurs, diguéssim, tècnicament, tota la planificació, doncs és molt més fàcil dir-me jo em vull dedicar a això, és a dir, estic feta per això i lluitaré per arribar a ser de les millors del món. Això jo penso que és una mica la signatura pendent, no? Que no només a Andorra, penso que en molts països t'entrenes per ser esportista, t'entrenen per guanyar, per donar el millor de tu, per realment pensar i estar super focus amb aquest cas amb mi, amb l'esquí. I el dia que plegues, que decideixes de posar un punt final a la teva carrera esportiva, és com que et trobes en un món inconegut, no? Depèn de també l'edat que tens, si ets jove i ho deixes jove, doncs estàs al col·le, és molt més fàcil tornar-te a integrar perquè no has perdut tants anys de la teva vida professional
a nivell d'una feina més corrent, que t'ajudin a realment encarar el teu futur professional de la millor manera possible. Al final has estat treballant, entre cometes, pel país, donant la cara pel país, que tot s'aconsegueix treballant, també has de tindre talent, però és treballant. I bueno, ara penso que hauré de també juntar-me de les persones adequades perquè em puguin aconsellar i realment encarar el que vull fer i el meu futur.